castellà, 1000 lecciones de la història. I en aquest llibre, del personatge, permetin-me, del qual en Jordi Pujol, repeteixo, a la conferència del 2010 va dir Pujol es va referir a Vives com un dels referents que més l'han ajudat a definir-se ell i també el país. Això és del 2010. Aquest home, en Vicenç Vives, l'any 51, en el llibre 1000 lecciones de història, escrivia coses com aquestes. No por ser menos conocidas, y permetin-me que ho llegeixi amb aquest to ondulat, no por ser menos conocidas han de quedar relegadas a segundo término tras las sonoras trompetas de la fama hispánica en América, las empresas que llevaron a cabo los exploradores españoles en la orla septentrional. Això escrivia Vicenç Vives l'any 51. Però a més continuava. Cual la de Álvar Núñez Cabeza de Vaca, 1507-1559, cuyo periplo desde la Florida al norte de México constituye una de las epopeyas más sobresalientes de la raza. Y continúo, mérito que jamás podrá ser borrado del acervo histórico de las glòries hispàniques. Està per riure, això, Ara, doncs bé, l'home que escrivia això és l'home que viu en Pujol, és l'home que sigui com sigui, però ha marcat la política catalana dels darrers 30 anys, doncs aquest és el personatge, diguem-ne, que el va influenciar d'aquesta manera. És més, jo li vaig llegir una entrevista una vegada amb Pujol, ja farà, crec que poc abans de deixar de ser president, és una entrevista que li vam fer així molt íntima, no? Li van parlar de coses familiars, del passat, etc. I ell va dir en aquella entrevista, diu, Vicenç Vives em va arribar a marcar tant que quan jo he hagut de prendre una decisió important, sempre he pensat, què hagués fet Vicenç Vives? Per això crec que... Prolongar les autopistes. Perdó? Prolongar el pagament d'autopistes. Això, prolongar el pagament d'autopistes.